Estructuralment, el sistema fot aigües per totes bandes. Però, essencialment, el que passa és que des de ja fa bastant de temps no es tenen tant fills en el món occidental. No? Llavors, què passa? Que la piràmide de població ja no és una piràmide, ara està així, té aquesta forma. Quan passa això, hi ha menys contribuents per persona jubilada. I cada vegada hi ha més pressió fiscal als que estan a sota i a mantenir els de dalt. I tot el sistema de pensions és un sistema piramidal, és a dir, el que seria les grans conegudes estafes piramidals, el que passa que mentre sigui una piràmide s'aguanta. No? El problema és que ja no tenim una piràmide. Els governs estan entre l'espasa i la paret. I això passa als Estats Units, passa a Canadà, passa a Europa. Això continuarà. A no ser que hi hagi un xoc en el sistema financer o econòmic o de l'estat del benestar, o que un dia diguin parem de pagar les pensions i tal. Em sembla que Espanya ja anava el 2021 o així, havia promès 5 vegades el PIB que hauria d'acabar pagant en pensions. I això, clar, si no se'n fa una bona gestió, cada vegada pujant més. No només això, sinó que representa que s'ha de finançar públicament, això. Perquè hi ha països que ja ho veuen, ja són una mica més llestos i diuen, al tanto, anem a incentivar la població que estalvin una mica, inverteixin en fons, bla, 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 perquè tinguin una part coberta almenys a nivell privat. No. Aquí tot públic, aquí tots dependrem de l'Estat, anem a pujar els impostos, anem a pujar el sou mínim, doncs anem cap a una direcció que, bueno... Que ens obliga a responsabilitzar-nos del nostre futur i, per tant, de fer passes molt concretes i de comprometre'ns a millorar la nostra situació a nivell individual, no? Però també col·lectiva com a catalans.